Avui jugarem una miqueta amb aquest meravellós llibre d'Hervé Tullet, un llibre publicat en castellà per Coquinos i en català per l'editorial Cruïlla. Un llibre d'Hervé Tullet, publicat en castellà per Coquinos i en català per Cruïlla. Prem el cercle groc i passa pàgina. A veure, premem ben fort i... Ah! Bé, ara pulsem una altra vegada el mateix cercle. Oh, perfecte! Ara toquem suaument, suaument el cercle groc de l'esquerra. Suaument. Oh! No està malament. Ara toquem el cercle groc de la dreta. Apa! Ara apretem 5 vegades el groc. 1, 2, 3, 4 i 5. Oh! Ara 5 el vermell. 1, 2, 3, 4 i 5. Ostres! I 5 el blau. 1, 2, 3, 4 i 5. Oh! Perfecte! I si movem una miqueta el llibre? Oh! Uau, no està malament. A veure, una miqueta més fort. Ja està, molt bé. Ara inclinem el llibre cap a l'esquerra. A veure... Oh! I cap a la dreta. Oh! Excel·lent! Movem el llibre una miqueta més per posar ordre. Que bonic! Ara premem els cercles grocs. A veure què passa. 1, 2, 3, 4, 5... Oh! No està malament. L'agitem una miqueta. Oh! Que bonic, veritat? Ara m'ajudeu a bufar ben fort per treure tot aquest negre? A veure, bufem. 1, 2 i 3. Uau! Què, bufem una miqueta més fort? Vinga, una segona vegada. Agafem aire ben fort i... Potser ens hem passat una miqueta. Ara posarem el llibre dempeus. Oh, ja està, perfecte. Ara picarem de mans sobre el llibre, a veure? Heu picat vosaltres? Uau! Dues? A veure, a veure... Una més! 3? Vinga, 3! 1, 2 i 3! Oh, massa fort! Ara hem de prémer el botó blanc. A veure, ben fort el premem. Oh, que bé! Tornem a començar?